Hola, què tal? Soc en Martí Gironell i amb aquest cicle, una literatura de viatges diferent, de 3 sessions de 25 minuts de durada cadascuna, us permetrà viatjar i fer-ho sense que us hàgiu de moure de casa gràcies a la literatura, gràcies als llibres de 3 autors que ho han aconseguit amb les seves obres, que ja són clàssics de la literatura universal. Jules Verne, Emilio Salgari i Naguib Mahfouz. Un viatge per la història i per diversos indrets del planeta, des dels pols a l'Àfrica tropical, de l'Egipte postfaraònic o les profunditats submarines, passant per Veneçuela, el Carib jamaicà o les Illes Tortuga, i arribar a navegar fins pel mar de la Xina, Malàisia o Borneo. I fer-ho, per exemple, amb intrèpids companys de viatge com el capità Nemo, Phileas Fogg, el corsari negre o Sandokan. Què? Us ve de gust viure una gran aventura amb la força de la paraula i el poder de la imaginació? Doncs us espero.